Més d'un miler de músics s'han reunit avui a la Ciutat de les Arts i les Ciències per a celebrar la festivitat de Santa Cecília amb el concert Gran Paquito. L'objectiu, Sabina Garcés, ha sigut posar en valor la música com a part del nostre patrimoni cultural. Sí, Vanessa, ha sigut este matí, s'ha celebrat així a la Ciutat de les Arts i de les Ciències i, com tu bé dies, han participat més de 1.000 músics de 30 societats musicals de tota la comunitat valenciana. Tots a una han interpretat diferents pasdobles, un tema principal entre ells, Paquito el Chocolatero, un acte emotiu en què hem pogut tornar a escoltar i a sentir en directe al carrer la música de les nostres bandes i que ha servit per a reivindicar la necessitat de la seva existència. Este matí també ha assistit així el president de la Generalitat, Ximo Puig, que ha volgut reconèixer el gran valor de les societats musicals dins del patrimoni cultural valencià. Han sabut donar-nos la nota alegre en moments difícils, mantindre la flama allà on feia falta. Són les bandes i la seva música, i els valencians l'hem viscuda des de xicotets, l'aprenem i la compartirem al llarg de la nostra vida. 8 anys comencé a estudiar els estudis musicals. La música ja va en l'ADN. Que cada dia està més present en nosaltres. Cada volta que toque i la pell de borró. El Gran Paquito, així han volgut donar nom a una causa també gran, donar visibilitat a la cultura musical valenciana, un dels sectors culturals més colpejats per la pandèmia. Donar-nos a conèixer a la gent i també per a continuar la paralització que hi ha hagut amb la pandèmia esta. Y dar la ilusión un poco a lo que es la gente que ha estado trabajando, está ensayando durante todo el año. La música dona vida a la gent. La música està en el carrer. Estem en el carrer. Per això estem així, no? Pobles i ciutats, comarques i províncies, en cap d'elles falten les bandes, un fenomen social i cultural que vertebra el territori. Necessitem sempre aquesta ajuda econòmica perquè fan un paper educatiu, social i cultural i sobretot de dinamització de la seva localitat i sobretot de vertebració de tot el territori de la comunitat valenciana. Una vegada més, la música ens demostra que uneix amb el seu llenguatge universal.